Com a pares, teníem clar que volíem una escola on es respirés un clima de confiança i respecte. El més important és veure com els nostres fills van contents cada dia i com aprenen de manera activa mitjançant la manipulació i l'experiència amb l'entorn del nostre poble. L'experiència Maristes és molt satisfactòria. Estem molt contents amb el projecte educatiu i la qualitat dels docents, així com també amb els serveis i la resta d'equipaments a l'escola. Sí, com a exalumne, és reconfortant veure l'adaptació del model d'aprenentatge adaptada a la realitat i necessitats d'avui, però amb l'essència de l'escola Marista. Aquí a Maristes ens sentim com a casa. Confiem molt en l'equip educatiu perquè són molt bona gent. L'època de la llar d'infants, la sensació de com a mare, sempre deixar el nen en una llar d'infants sempre és complicat i tenen la sensació de que ens portaven els nens, els cuidaven igual o més que si els tinguéssim nosaltres, amb una llibreteta, apuntàvem les coses, què feien, què havien deixat de fer, tenies la llibertat de portar-los amb horaris diferents, en funció del ritme del teu propi nen. Jo recordo la llar d'infants com una època en què em van ajudar molt, tenint en compte la situació que com a mare vius quan deixes un nen quan tu voldries estar amb ell. Fa 20 anys vaig formar part de la comunitat marista i volem que els nostres fills s'eduquin en els mateixos valors. Família. Amistat. Solidaritat. Adeu.